Bé, si el sembla, anem per començar. Anem per començar. Bona tarda a tothom. Passem la paraula a la professora i vicedegana Montse Corrius. Bona tarda. Montse. Bona tarda i benvinguts, benvingudes a la tercera sessió del cicle de webinars sobre la nova normalitat després de la Covid-19, que organitza la Facultat d'Empresa i Comunicació de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, amb la col·laboració del 9-9. Aprofito per agrair al 9-9 i saludar el seu director, Víctor Palomar, que també ens acompanya en aquesta sessió. L'acte s'està emetent en streaming i a través de les xarxes del 9-9. Bona tarda, Víctor. Hola, bona tarda. Doncs moltes gràcies. Nosaltres també donem la benvinguda a tota la gent que ens està escoltant, seguint a partir d'ara a través del 99.cat i també a través de streaming. Agrair un cop més a la Facultat d'Empresa i Comunicació de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, aquestes sessions, aquestes jornades, aquests webinars tan interessants que estan sent fins ara, i també de comptar amb nosaltres, doncs, per juntament fer arribar el màxim de gent possible a totes aquestes reflexions. També agrair a l'Oriol Amat, suposo que és compartit per tots plegats, doncs aquesta vinculació que tan estreta que s'ha produït des de aquest vincle amb la universitat que hi va bé, malgrat ser molt, molt breu, però nosaltres ens l'hem fet nostra. Explicaré una interioritat, per exemple, del 9-9. Fèiem un cicle ara, estem fent un cicle amb experts, amb persones en analitzant el coronavirus, i parlem, doncs, això amb osonencs o persones que estan en institucions osonenques perquè ens analitzin quina és la situació, i amb l'Oriol Amat, doncs, és una de les persones que pensem. També l'Oriol Amat està en aquest grup d'experts que també des de Creacció analitzen els efectes que pot tenir el coronavirus en l'economia d'Osona. En fi, no sé si li podem dir una mica osonenc, però si més no, ens el fem també una mica nostra. Si et sembla, tornem a Montse i després intervindrem, doncs, per fer les preguntes dels nostres espectadors, que animem a seguir aquesta xerrada també i interactuar amb nosaltres a través del hashtag ConversesUbicFEC per poder seguir aquesta conferència. Perfecte. Moltes gràcies, Víctor. Fins ara. Després de dues jornades molt interessants amb l'Anton Costes i l'Antoni Bassas, avui parlarem de casos empresarials d'èxits en temps de coronavirus. I ho farem amb un ponent de luxe, el doctor Oriol Amat, catedràtic d'Economia Financera i Comptabilitat de la Universitat Pompeu Fabra, degà de la Barcelona School of Management, també de l'UPF, vicedegà del Col·legi d'Economistes de Catalunya i vicepresident de l'Associació Catalana de Comptabilitat i Direcció, de la qual en fou president entre 2014 i 2018. Entre 2010 i 2015 fou membre del Consell Assessor per la Reactivació i el Creixement de Catalunya. Ha estat president del Registre d'Economistes Comptables de Catalunya i del Registre d'Experts Comptables. I també, entre 2011 i 2015, va ser conseller de la Comissió Nacional del Mercat de Valors. El seu currículum és molt extens, però com que el que esperem tots és sentir-lo a ell, no m'allargo més. Només agrair-li la seva presència i col·laboració amb la Facultat d'Empresa i Comunicació. Abans de començar, només recordar que podeu fer preguntes a través del chat. Al final de la presentació, que tindrà una durada d'una mitja hora, passarem a formalitzar les preguntes al ponent per ordre d'entrada i connectarem també amb la redacció del 9-9, que segur que també tindran preguntes per fer-li. I ara sí, sense més preàmbuls, dono la paraula a Oriol Amat. Quan vulguis, Oriol. Bona tarda a tots i a totes. Per mi és un gran honor estar avui amb vosaltres i compartir, doncs, impressions sobre el moment que vivim. Abans de començar, volia saludar a la vicedegana Montse Corrius, també al professor Xavier Ginesta, el que admiro molt, com a molts professors i la pròpia vicedegana, i li segueixo molt els seus articles als diaris que surten periòdicament. També vull saludar el director del 9-9, en Víctor Palomar, també, doncs, en fi, amb un agraïment pels comentaris que ha fet i també pels contactes periòdics que tenim amb el 9-9. Com us deia, per mi és un honor
amb la UBIC, Universitat Central de Catalunya, doncs des de fa anys que tinc la sort de mantindre-hi molts contactes i sols per dir-ne algun, doncs clar, la meva àrea de coneixement és l'àrea d'economia financera i comptabilitat, doncs amb professors d'aquesta àrea, de la facultat, com és el cas de la Núria Arimany, la Carme Viladecans i d'altres, doncs tenim tesis que dirigim conjuntament i per mi és un luxe i un honor poder col·laborar amb vosaltres. Per tant, doncs, un agraïment per la invitació i sempre que puc i sempre encantat d'estar amb vosaltres. Bé, aleshores, el tema d'avui és, lògicament, estem enmig, no sabem si estem començant, acabant o al mig d'aquesta crisi del coronavirus, òbviament és una crisi, i el que faré és donar una visió, com veureu, bastant optimista de la situació i aleshores dir també que utilitzaré una presentació amb un PowerPoint que ara miraré de posar-la i aleshores, aviam si me'n surto, ara jo diria que ara la veieu, oi, la presentació? Anem a veure. Perfecte, sí, ara es veu. Volia comentar amb la vicedegana, amb la Montse Corrius, la veieu, la presentació? Sí. Molt bé, perfecte. Perdoneu que faci aquest control així perquè no sigui que em posi a parlar i després d'aquí mitja hora algú em digui, escolta, no es veia res. Bé, aleshores, el tema que vam parlar amb la vicedegana, també amb en Xavier Ginesta i amb la Montserrat Fontarnau, era, bé, en moments que són realment molt complicats, resulta que hi ha empreses, hi ha organitzacions que avancen, que se'n surten. I el tema era parlar d'aquest punt. El menú de l'exposició tindrà tres parts i, com us deia, aquesta presentació a la facultat la tenen i està a la vostra disposició. Tindrà tres punts. En primer lloc, un comentari ràpid sobre la caiguda de l'activitat econòmica i el punt en el que estem, quines previsions podem fer. El punt en el que em centraré més és el punt 2, casos empresarials d'èxit. Què estan fent algunes organitzacions que estan prenent mesures que són interessants? Molts dels exemples que comentaré ja els coneixeu. Inclús, en algun cas, és d'alguna empresa d'Osona i, encara que sigui virtualment, per mi avui també és un luxe estar a Osona amb els mitjans tecnològics. Comentàvem amb la Montse i amb el Víctor i amb el Xavier què hauria passat si aquest coronavirus ens hagués agafat fa uns 20 anys. Què hauríem fet? Doncs segurament ens hauríem amagat cadascú a casa seva i no hauríem pogut fer totes les coses que hem fet. Hi ha una part molt important de l'activitat econòmica que ha seguit funcionant gràcies a que s'ha pogut teletreballar, diguem-ne, i amb mitjans virtuals. I el punt tercer, unes conclusions. Bé, aleshores, anem pel primer punt per emmarcar el tema econòmic. Com quasi tot el que diré, i especialment aquesta part econòmica, jo diria que tots ho sabem, són dades que coneixem molt bé, que estan ja molt, molt analitzades, però bé, anem a veure una mica el punt en el que estem. Estem davant d'una caiguda de l'activitat econòmica, una caiguda molt brusca, ha sigut doncs, en un període molt curt de temps. Recordem que aquests cracs econòmics, aquestes caigudes tan importants econòmiques, poden ser, de fet, normalment es produeixen per la punxada de bombolles especulatives. Si ara fem una mica de memòria, ens anem a l'any 2008, aquella caiguda tan important de l'activitat econòmica va ser per una bombolla, en aquest cas immobiliària. Si anem una mica enrere, ens anem a l'any 2000, va ser una altra bombolla, que recordareu les de la bombolla del .com. I si anem enrere, anirem recordant crisis. Normalment les crisis econòmiques importants són per bombolles. Aquesta és una crisi que no ha sigut per una bombolla, ha sigut per un tema sanitari. El cas és que quan hi ha una caiguda de l'activitat econòmica, immediatament es produeix un impacte en la morositat i en el tancament d'empreses, conseqüència de la caiguda de consum i d'inversió immediat que es produeix. I això immediatament produeix atur i, lògicament, repercuteix en el benestar. No oblidem que l'economia, al final, l'objectiu final de l'economia és el benestar de la població. L'objectiu de l'economia no és ni el PIB, ni la inflació, ni els tipus d'interès, tot això són variables intermitges, diguem-ne. L'objectiu final és el benestar de la població.
i una crisi com la que estem pot tenir un impacte immediat molt negatiu en el benestar. Aquesta, a més, aquest cicle és com el peix que es mossega la cua, que si no es para pot produir unes conseqüències realment molt negatives. En l'any 29, aquesta caiguda de l'activitat econòmica no es va parar, no es va intentar frenar, perquè en el 1929 hi havia el convenciment de que quan hi havia una crisi el que s'havia de deixar és el mercat que ho arreglés tot. I realment el mercat no ho va arreglar tot i l'economia es va enfonsar un 40%. En l'any 1929 l'economia es va enfonsar un 40%. En el moment actual en el que estem, durant el confinament, l'activitat econòmica ha caigut un 50%. Això són dades de la Cambra de Comerç de Barcelona. Per tota Catalunya, la caiguda de l'activitat econòmica és un 50%. Algú es preguntarà, escolta, però si estàvem tots tancats a casa, com és que encara hi havia un 50% de l'economia funcionant? Recordeu que quan va haver-hi el confinament, ara està acabant el confinament. Moltes persones encara estem confinades, però en el moment, en el punt més elevat del confinament, els hospitals seguien funcionant, les universitats seguien fent l'ensenyament en remot, els supermercats seguien venent, és a dir, hi havia una part molt important de l'economia que seguia funcionant. Aleshores, la Cambra de Comerç va fer una estimació que és que per cada mes de confinament, els mesos de confinament sobretot va ser el mes d'abril, un mes complet, el mes de maig, en certa manera, però sobretot va ser el mes d'abril, cada mes de confinament és una caiguda del PIB d'aquest any d'un 4%. La previsió que es fa per aquest 2020 és que el PIB caigui aproximadament al voltant d'un 8. Sembla ser que potser serà una mica més, però al voltant d'un 8 és la caiguda del PIB. Un 8% és molt o és poc? Doncs és bastant, perquè en l'any 2008 la caiguda que va haver-hi entre el 2008 i el 2010 va ser una caiguda d'un 5-6%. El que passa que va ser una caiguda d'un 5-6% que va durar uns quants anys. En canvi, ara és un 8% que estarà més concentrat amb el temps. Bé, aleshores, això immediatament està impactant en l'atur. L'atur el teníem a Catalunya d'un 13% en el mes de febrer i aleshores ara hi ha aquest atur que pot situar-se en un 20, segons com vagi pot arribar a un 26. Si arribés al 26, és la situació en la que estàvem l'any 2013. Esperem que no es compleixi aquest 26 i que ens quedem a mig camí. Bé, simultàniament es va produir un enfonsament de la borsa i aquí podem recordar que entre el febrer i el març la borsa va caure un 39% i aquí, avui, aquesta és una informació que ja no és tan interessant, però sempre que hi ha una caiguda tan important de la borsa, i això en vaig escriure alguns articles en aquelles dades, en aquells dies a mitjans de març, primers d'abril, que sempre que hi ha una caiguda tan important, això en un, dos, tres anys es recupera, amb la qual cosa, per a aquelles persones que inverteixen en els mercats financers, és el que se'n diu un moment clar de compra, quan hi ha una caiguda tan important. Bé, per tant, a 18 de març, l'Eurostock, per exemple, aquest índex, aquí no ho he posat, me l'he deixat, aquest índex és l'Eurostock, que és l'índex que reflexa els valors més importants que cotitzen a les borses europees. Bé, aleshores, a partir d'aquí, el que és molt important és què passarà amb l'economia. I el que passarà depèn molt, bàsicament, de tres temes. El primer és de què passi amb el Covid. Hi haurà recaiguda el mes de setembre-octubre? Es descobrirà una vacuna demà passat? En funció de què passi amb el tema de salut, pot tindre conseqüències molt importants amb l'economia, que poden ser molt positives o molt negatives. Si aquesta tarda es descobreix una vacuna, doncs, evidentment, a partir d'aquí ja comencem a recuperar-nos. Si, en canvi, el mes d'octubre torna a vindre una recaiguda i aleshores doncs empitjorem. Aquí, quan veig les prediccions que fan els experts mèdics, em sento igual que quan fem previsions als economistes. Ara, quan sabem que quan agafes tres economistes, com a mínim tens quatre opinions. I abans d'ahir llegíem un diari, en el mateix diari sortien dos experts, molt experts internacionals en temes de salut, que un deia que en pocs dies el tema del coronavirus estava solucionat i un altre deia que ell preveia quasi la fi del món amb aquest tema del coronavirus. Era el mateix diari, les dues notícies, una que això queda solucionat en un dia, en uns dies, i una altra que l'octubre aquí ja ve un virus que ens matarà pràcticament a tots. Per tant, em va consolar, en certa manera, pensar que en altres disciplines de la ciència, doncs ens passa com a l'economia, que realment tot és molt relatiu, perdoneu-me l'expressió. Bé,
deia que el que passi a partir d'ara depèn molt del que facin del que passi en tema sanitari, depèn molt del que facin els governs. Per sort, actualment, els governs, Europa sobretot, Estats Units, ha actuat molt ràpidament, ja ho va fer l'any 2008. Recordeu que als Estats Units, l'any 2008, pràcticament els primers mesos del 2009, va fer una intervenció molt potent, injectant molts diners a l'economia, de manera que l'any 2010 els Estats Units ja va sortir de la crisi, ja va recuperar l'activitat econòmica i ja se'n va oblidar de la crisi. A Europa sabeu que vam estar despistats, dic vam, tots, sobretot els governs van estar despistats i realment no van prendre mesures contundents fins l'any 2013. Recordareu quan el senyor Draghi va dir farem tot el que calgui per protegir l'euro i a partir del 2013 l'economia es va començar a recuperar i vam recuperar el PIB del 2008, el vam recuperar el 2016. Per tant, vam trigar 8 anys en recuperar l'activitat econòmica. En canvi, aquesta vegada els governs estan actuant molt ràpidament. Penseu que en aquests moments hi ha tots aquests préstecs ICO, que evidentment hi ha molta paperassa i no és fàcil aconseguir-ho, però també hi ha préstecs de l'ICF, hi ha moltes administracions públiques posant tot el que poden per ajudar. He vist dades de moltes administracions locals d'Osona i de molts llocs de Catalunya que estan fent el que poden per ajudar i ho han fet molt ràpidament. Penseu que en el 2008, al cap d'un temps va sortir el Plan E, i recordeu el Plan E, el plan que va servir per arreglar aceres, arreglar parcs, és a dir, no per arreglar realment l'economia. En canvi, ara s'estan prenent mesures que, si realment es confirmen i són ràpides, poden ser molt bones per a la nostra economia. I després també depèn del que facin les empreses, i aquest és el tema del que em referiré ara més en detall. Bé, aleshores, simplement per veure cap on anem, doncs anem cap a un 2020 on pot haver una caiguda important de l'economia. A l'FMI, les previsions que feia fins fa uns dies era d'una caiguda, pel cas espanyol, del 8%. Pel món només es preveia una caiguda del 3%, com veieu a dalt de tot d'aquest gràfic. Pel món una caiguda del 3%, per Espanya un 8%. Per què per Espanya es preveu més? Jo diria bàsicament per dos temes. Primer, perquè tenim una economia que depèn molt més que altres de sectors com el turisme, que és un sector molt afectat per aquest tipus de crisi i que depèn molt més que altres països de sectors com l'automòbil, per exemple. O sigui, tenim una economia que és especialment sensible a sectors que ara pateixen més aquesta crisi. I crec que també deuen tindre en compte que, tradicionalment, el nostre, en aquest cas, l'Estat espanyol, es triga més en prendre mesures. Les mesures que es prenen històricament no són tan contundents com les que prenen en altres països. Ara, fixeu-vos que l'any 2021, a nivell mundial, es preveu que ja es recuperi tot. De tota manera, ahir a l'FMI ja feia previsions que no eren tan optimistes. I per Espanya, la recuperació del 2021 serà d'un 4%, és a dir, que no es recuperarà tota la caiguda. La Cambra de Comerç de Barcelona preveu el mateix per Catalunya, és a dir, al voltant d'un 8% de caiguda el 2020, i en el 2021 recuperarem, però no del tot. Per tant, el 2021 encara no haurem recuperat tot el nivell d'activitat. Bé, aleshores, per anar acabant aquesta part de caiguda de l'activitat econòmica, m'agradaria posar un gràfic que fa poc publicava en un estudi al World Economic Forum per veure els 3 cicles que tenim en aquests moments barrejats. Veureu, per una banda, el tema sanitari. És la línia vermella en aquest gràfic. Veureu, la línia vermella és l'evolució dels pacients que tenen el coronavirus. I veureu que a l'etapa inicial es produeix una pujada molt important i després s'espera que hi hagin recaigudes, però que finalment desapareixi quan es descobreixi la vacuna. La vacuna seria la tercera etapa. El que no sabem és si la vacuna es descobrirà demà o d'aquí un any. Hi ha tot tipus de previsions sobre el que pot passar. Si voleu una previsió d'una persona que no en té ni idea de salut, jo calculo que molt aviat hi hauran descobriments que permetran tractaments, no sé si hi ha vacuna o no, i amb aquest tema soc totalment optimista, precisament perquè no desconec totalment com funciona el tema sanitari, però tinc el pressentiment que els remeis mèdics no seran d'aquí un any, sinó que seran bastant abans. Però bé, això simplement és un desig i no en feu massa cas. Tenim, per tant, la línia vermella, que és l'evolució de la gent que pateix, o sigui, que queda infectada per aquest virus. La línia negra és la capacitat del sistema sanitari. I veureu que la línia vermella, hi ha un moment en el que, quan hi ha la punta de la línia vermella, quan hi ha la punta,
supera la capacitat del sistema sanitari i això és el que ens va passar el mes de març-abril. Que recordareu que hi havia hospitals que tenia diversos pacients i tenia que decidir a qui li posaven el respirador o que tenien que decidir a qui podien aplicar tota la tecnologia que tenien i a qui no li podien aplicar. Perquè va haver-hi, diguem-ne, va sobrepassar el número de persones que tenien que rebre tractament amb la capacitat que tenia el sistema. Des d'aleshores el sistema ha augmentat molt la capacitat i la previsió seria que això ja no tornarà a passar. Ojalà sigui així. I després tenim la línia verda, que és l'activitat econòmica. La línia verda, en el moment que es produeix el confinament, s'enfonsa, però no s'enfonsa al 0%, s'enfonsa fins a un 50%, com dèiem. I aleshores, un cop acaba el confinament total, l'economia comença a anar cap amunt. Bé, aquí tenim aquestes tres curves, haurem de veure com evolucionen. Bé, i aleshores passo ja als casos empresarials d'èxit. Bé, aleshores aquí el missatge és que sempre que hi ha una crisi com la que tenim ara, hi ha guanyadors i hi ha perdedors. Hi ha països que guanyen, països que perden. Empreses que guanyen, empreses que perden. Persones que guanyen, persones que perden. I aleshores el que m'agradaria incidir és què estan fent els que creiem, els que crec que se'n sortiran i avançaran i una crisi com aquesta els permetrà sortir inclusius reforçats. Bé, en primer lloc, a nivell d'empresa, temes molt genèrics. Hi ha empreses que ho estan fent molt bé i prioritzen les persones. Garanteixen llocs de treball els que poden i donen confiança a les persones. Hi ha empreses que han fet un diagnòstic dels actius que han de protegir i estan protegint els seus actius estratègics. Us podria posar exemples, alguns d'ells són confidencials i no diré els noms, empreses que a determinats proveïdors els estan pagant abans d'hora, abans del venciment, per protegir aquests proveïdors que per ells són estratègics. Segur que ho fan perquè són proveïdors estratègics i segur que també ho fan perquè són proveïdors amb els que tenen relacions des de fa molts anys, relacions que van més enllà del que és el pur interès econòmic. I després una tercera pràctica molt important. Per descomptat que s'han de retallar despeses, però veig empreses, i em sembla que són les que sortiran millor parades d'aquesta situació, que són les empreses que es concentren en prendre mesures per créixer. És a dir, veig empreses que es concentren solament en retallar despeses i veig altres empreses que, a més de retallar despeses, perquè totes estan retallant despeses, totes estan retallant per adequar, sobretot la caiguda d'ingressos, adequar-lo a la situació de despeses que poden suportar, però veig que la direcció d'aquestes empreses, la direcció general, es concentra en prendre mesures que els permetrà créixer, ara, durant el coronavirus i després. No és el mateix concentrar-se en les estisores i retallar que concentrar, posar el focus de la direcció general i de l'equip directiu, posar-lo en prendre mesures per créixer. No oblidem que quan cau l'activitat econòmica, el pastís es redueix. Però després el pastís es torna a augmentar, torna a créixer. I segurament canvien els hàbits, canvien. I hi ha empreses que s'estan movent molt ràpid, empreses que es mouen amb molta lentitud, i al final pot haver-hi empreses que agafin part més important d'aquest pastís. Aquí posaré exemple, quan dèiem prioritzar les persones, no? Per posar-vos alguns, segur que són casos que ja coneixeu, el cas de Bonpreu, que dona assessorament psicològic als gerents de botiga. Seria un exemple, podria posar-ne molts altres, de molts semblants, però poso casos d'empreses que coneixeu, empreses que demostren que valoren les persones i que prioritzen les persones. Quan parlem de les persones, i ara seria algunes propostes més a nivell personal de cada un de nosaltres. Hem de veure com controlem les emocions, com evitem la sobrereacció. Les persones tenen tendència a pensar que el que ha passat els tres darrers dies ho projectem cap a la resta de la nostra vida. I hem de recordar que les crisis es produeixen per uns motius o per uns altres cada 7, 8, 9, 10 anys. Es produeixen crisis. I per tant, val la pena recordar que les crisis, de la mateixa manera que es produeixen, es recuperen. En aquestes últimes setmanes he vist molta gent que parla de la fi del món. De la fi del món us proposo que feu el següent. Poseu en un buscador d'internet i poseu fi del món any 2016.
i veureu la quantitat de persones que van preveure que el món es acabava el 2016. Recordo, fa uns anys, una previsió que deia, lligant al Nostradamus, que deia que la fi del món seria quan hi hagués algú que fes la dansa del cavall. I aleshores parlava també de milions. La previsió de Nostradamus parlava de la dansa del cavall i uns milions amb nou zeros. Bé, i algú va lligar fa anys que el tema d'aquella dansa del Gangnam Style, si recordeu, també se li deia la dansa del cavall. Llavors ja va haver-hi algú que va dir, quan el Gangnam Style arribi als 1.000 milions de baixades al YouTube, s'acabarà el món. Lògicament, la persona que va fer aquesta previsió deu estar molt decebuda, perquè el Gangnam Style ja ha arribat, ho he mirat fa pocs dies, els 4.000 milions de milions i no s'ha acabat el món. Bé, el que vull dir és que convé evitar la sobrereacció. I a nivell personal, també, preocupem-se de fer bé la nostra feina. Tots sabem perfectament el que té que fer el president de la Generalitat, l'alcaldessa de Vic, el president d'Estats Units, sabem perfectament el que tenen que fer, però potser ens hem de preocupar més del que hem de fer nosaltres. De fer la nostra feina, si tenim un cap o una persona, una cap, ajudem aquesta persona a aconseguir els seus objectius i solidaritat en totes direccions, que vol dir ajudar-nos a tots. Jo us diria casos de famílies que conec, que potser tenien una persona que els feia unes feines, doncs, així com altres, doncs, el que hem fet és donar de baixa de la Seguretat Social a aquesta persona perquè no podia anar a treballar durant el confinament, i en canvi conec famílies que han dit no, aquesta persona no podrà vindre potser durant 2 o 3 mesos, seguim pagant la Seguretat Social, li seguim pagant una retribució. Si ho poden fer, és un exemple de solidaritat. I no oblidem que la solidaritat pot parar, pot fer de mur, de contenció contra un gran increment de la pobresa, diguem-ne. Aquí us poso exemples, l'exemple d'IKEA. IKEA, moltes altres empreses ho han fet, moltes, quasi moltíssimes empreses que conec, el que han fet és ajudar, en aquest cas IKEA, doncs, ha regalat llits i mobiliari per hospitals o per persones vulnerables. És simplement un exemple. Moltes empreses ho han fet. Aquí us poso, per exemple, empreses que han demostrat una gran flexibilitat. Casa Tarradellas fabricant mascaretes amb l'envàs de les pizzas. I llegia, quan vaig llegir la notícia, deia que havien regalat tota una sèrie de milers de mascaretes, en fi, una sèrie de persones vulnerables. En fi, són exemples de solidaritat. Aquí us poso un altre exemple de bon preu, 10 milions sense interessos a disposició dels seus treballadors. Podíem posar molts exemples d'aquests. I el missatge és, a la vostra empresa, segurament ho heu fet, si no heu fet mesures d'aquest tipus, no tothom té 10 milions d'euros, per descomptat, estem parlant d'una empresa de gran dimensió, però potser podeu fer petites ajudes que poden ser de molta ajuda per la vostra gent, per gent amb la que teniu relació. Aleshores, seguint amb aquests casos d'èxit, aquí volia recordar aquesta frase que l'he posat en un llibre. Quan va haver-hi la crisi del 2008 vaig escriure un llibre que es deia Eufòria i pànic, per intentar que la gent posar un granet de sorra perquè la gent sortís del pànic. Ara, aprofitant el confinament, he fet un altre llibre que està sortint aquests dies, en català i en castellà, L'ampolla mig plena. I aquí hi he posat una frase de mossèn Ballarín: la vida no és com aprens. Això és molt important. La vida no és com te la donen, és com ens la prenem. Per això, fa uns dies, pensant en la sessió d'avui, vaig fer una enquesta al Twitter i vaig proposar el següent missatge, que és: tens dos trucades perdudes de dues persones conegudes. Recordeu que hi ha amics, coneguts i saludats. No estic parlant de dues persones amigues. Estic parlant de dues persones conegudes, no són amics. Són dues persones conegudes. Són una mica més que saludats, però menys que amics. Una és optimista, proactiva, i sempre que parles amb ella t'anima. Segur que podeu estar pensant ara en algú, en una persona, que quan parles amb aquesta persona, escolta, surts allà animada. I, en canvi, hi ha altres persones que quan parles amb elles, estrofes, i quan has estat una estona, normalment acostumen a ser persones que estan en converses molt llargues, a més, aquestes. I aleshores has acabat la conversa i t'has quedat absolutament consumit d'energia. Bé, tots coneixem persones del primer tipus i persones del segon. El qüestionari de Twitter, el vaig preguntar-los a quina de les dues persones et ve més de gust tornar-li la trucada. Aquí us he de dir
que amb les xarxes socials, doncs, clar, quan fas una cosa així, doncs, et trobes de tot. No? Hi ha hagut gent que m'ha dit de tot per haver dit com pot ser que plantegis si primer truques amb un o l'altre. S'ha de trucar els dos, etc. Però bé, quan fas alguna cosa a les xarxes ja saps que has d'estar disposat a tot. Bé, resultat de l'enquesta. L'han contestat a 418 persones. A quina persona et ve més de gust tornar-li la trucada? Doncs el 87% dels que han contestat, de les 418 persones, han preferit tornar... diu que prefereixen tornar-li la trucada a l'optimista. El 4% a la pessimista i hi ha un 9% que és indiferent. Bé, aquí us he de dir que quan vaig plantejar aquest de jo, doncs he rebut missatges de tota mena i alguns que em deien que, en fi, que això semblava que no era correcte plantejar aquest tipus de dilema, però ja era per veure quina actitud tenim cap als optimistes i cap als pessimistes. Bé, seguim amb casos d'èxit. Aleshores, les empreses, jo les que conec el que estan fent, és analitzar escenaris. I quan analitzem escenaris, per primera vegada a la meva vida us he de dir que les empreses els hi dic que han de preparar-se pel pitjor i pel millor. Jo fins ara, quan els financers i les financeres de les empreses m'ensenyaven els Excels, amb la previsió optimista, la pessimista, jo sempre els deia, home, no et fixis ni en l'optimista ni en la pessimista, fixa't en la central. Jo ara el que els dic és que es fixin amb la pessimista, amb la pitjor de totes, però que també es fixin amb la millor, perquè les dues són possibles. I conec més d'una empresa que l'escenari que fan és, mira, hi ha un 50% de que passi el pitjor i aquí torni el coronavirus, ens morim la meitat de la població, però també és possible que faci el millor i el coronavirus, un bon tractament, es descobreixi d'aquí pocs dies. I aleshores les empreses el que tenen que fer és avaluar els impactes de cada un d'aquests escenaris i comparar la previsió de ventes que havien fet per aquest any. Aquí us poso un exemple d'una empresa que havia previst cada any, doncs, augmentant les ventes a poc a poc. I aleshores s'ha trobat que el març, abril, maig s'han enfonsat les ventes. Ara hi ha empreses que ja estan veient que el juliol, agost, setembre recuperaran les ventes. Aquest és el millor escenari. Hi ha empreses que, en canvi, no les recuperaran. Aquell hotel que no va vendre la Setmana Santa, doncs aquesta Setmana Santa ja no la ven. Ara el repte s'hi vendrà el juliol-agost, però la Setmana Santa ja no la vendrà. Però conec moltes empreses que estan fent, atenent comandes que no van poder fabricar en aquests mesos de confinament, diguem-ne. Per tant, hem de veure en quina posició està l'empresa. I a partir d'aquí, temes importants. Recordem que les empreses, quan moren, moren per problemes de liquiditat. Per tant, molt important assegurar la liquiditat. I aquí una pregunta que faria més, l'empresa té un nivell de capital adequat? Té un 40% més o menys de capital, sobretot a la inversió de l'empresa, sobretot al balanç? Si no el té, potser és el moment d'intentar aportar capital, si l'empresa pot i els socis poden, lògicament. La liquiditat està en perill? Normalment les empreses fan els pressupostos de caixa per mesos. Jo ara estic veient empreses que fan pressupostos de caixa per setmanes o per dies i que cada dia ho van revisant. Cal revisar les inversions. Moltes es poden frenar. Conec més d'una empresa que pensava fer tota una sèrie d'inversions en mobiliari, espais pels treballadors, etc., i que ha arribat a la conclusió que a partir d'ara faran molt teletreball i ja no necessiten tant espai ni tant mobiliari. Podem replantejar-nos els dividends? Convé demanar préstecs? Han sortit moltes línies. Algunes són complicades i tenen molta paperassa, però algunes poden ser interessants. I per descomptat, prioritzar el fons de maniobra, els estocs. Moltes empreses estan revisant la seva política de gestió d'estocs. Fins ara la fàbrica d'Europa era Xina i moltes empreses han arribat a la conclusió que potser una bona part de la fabricació té que seguir venint de Xina, però igual una altra part de la fabricació té que ser quilòmetre zero. Això són moltes oportunitats per a empreses que poden fabricar des d'aquí. Potser serà una mica més car, però evitarà el que va passar en el mes de febrer quan va parar la fàbrica Xina. Moltes empreses va parar el subministrament al cap de la fabricació al cap de 3 dies. Podem renegociar, estudiar i renegociar els sistemes de cobrament i de pagament amb clients i proveïdors? Podem aplaçar pagaments sempre que no perjudiquem els compromisos? Vaja, que no perjudiquem a les altres parts interessades de l'empresa, com poden ser els proveïdors, i sempre que complim els compromisos. I aleshores, si tenim assegurada la liquiditat, el següent tema és anem a defensar el marge. Primer la liquiditat i després el marge. La majoria d'empreses han entrat en pèrdues.
Aleshores, podem defensar el marge? Anem a veure algunes pràctiques que deia que crec que són bones pràctiques, no? Aleshores, la pregunta seria, el benefici està en perill? A moltes empreses el benefici està en perill. Amb estudis que hem fet a les darreres setmanes, nosaltres calculem que al voltant del 70% de les empreses tenen el benefici en perill. El 30% són empreses que inclús en el moment actual han augmentat els beneficis. Ara imagineu-vos les empreses que estan fent piscines. Per dir, ja no parlo de mascaretes, empreses que fan piscines. Aquestes empreses estan fent allò que es deia, estan fent l'agost. Intenteu comprar una piscina. Aviam si us en sortiu per aquest estiu. Crec que no us en sortireu. És més, si us en sortiu, m'ho dieu. Que sé més d'un que us compraria una piscina. Estic parlant de piscines d'aquestes petites, de gent que pensa que no podrà anar a la platja, etc. Però després, empreses que fan estris per tallar-se el cabell. A casa, el cabell ens l'hem tallat com hem pogut nosaltres mateixos i necessitàvem estris. I he vist estadístiques de que han augmentat els estris. Els que venen estris per tallar-se el cabell han augmentat la facturació un 400%. Per tant, ja deia un 30% de les empreses que realment estan tenint més beneficis. Ara, el 70% són els que tenen els beneficis en perill. Llavors, la pregunta és, podem variabilitzar costos fixes? I aquí tenim els ERTOs que poden ajudar. Podem replantejar algunes assegurances. Podem aprofitar la caiguda de preus de determinats productes. Aquelles empreses que volen comprar empreses, ara és un bon moment per comprar empreses. En recordeu-vos del cas, per exemple, de Bonpreu, que n'he parlat abans? A quin any va comprar Bonpreu l'empresa Intermarché? La va comprar l'any 2010, en els pitjors anys de la crisi. Va ser un bon moment de compra. És a dir, ara, aquests moments són bons moments de compra. Per dir-vos això dels bons moments de compra, clar, abans us he dit, clar, la caiguda que va haver-hi en l'Eurostock, aleshores jo, diverses persones, o moltes persones ho vam dir, el 18 de març hi havia una gran oportunitat de compra per a aquelles persones que fan inversió. Aquesta caiguda del 39%, pràcticament en bona part, no tota, però s'ha recuperat. Ara, si mirem a quan està l'Eurostock, ho he mirat fa una estona, doncs aquest, des del 2300 ja ha pujat un 39%. Sé de moltes empreses i molts inversors que a mitjans de març, petits estalvis que tenien, els van col·locar i això els ha permet recuperar una mica la caiguda del benefici. Bé, aleshores, quan dic això, vull recordar que sempre, en el meu cas, quan parlo d'inversió a bolsa, sempre em refereixo a inversions a llarg termini, no inversions pensant en rentabilitat a una setmana o dos. És a dir, quan el 18 de març deia és un bon moment de compra, em referia que abans d'un, dos, tres, quatre anys això es recuperaria. Per què? Perquè ha passat sempre. Sempre que hi ha un crac així, al cap d'un, dos, tres, quatre anys es recupera. Bé, més casos d'èxit per defensar el marge. Dèiem que per defensar el marge, la pregunta és, el benefici està en perill? Aquí és molt important que avalueu els riscos. Riscos relacionats amb la salut, amb la tecnologia. Teniu perill de quedar-vos enrere en relació amb la competència? La tecnologia també té el risc de la privacitat. En economia hi ha molta incertesa. En la societat tenim el risc de la desigualtat. En el planeta tenim el risc de la sostenibilitat. O sigui, aquí tenim molts riscos. Però aquests riscos són oportunitats. Per exemple, la sostenibilitat, aquelles empreses que es dediquen al tema de la sostenibilitat, doncs tenen grans oportunitats. A Osona teniu el cas de la bola, per exemple. Hi ha moltes empreses que estan, o moltes organitzacions cooperatives que estan en el món de la sostenibilitat, que tenen moltes oportunitats. Quan parlem de defensar el marge, és el moment de revisar el model de negoci, simplificar. Aquí us proposaria el que també he proposat amb més d'una organització. Mireu les coses que heu deixat de fer quan heu estat confinats. I reflexioneu sobre si val la pena que quan ens desconfinem les torneu a fer. Moltes no cal que les tornem a fer. Ens hem adonat que no eren necessàries. Moltes reunions que fèiem no eren necessàries. Molts viatges que fèiem es poden fer perfectament amb teletreball. Ara, el teletreball té el repte de que cal controlar el rendiment. I després hem d'accelerar la digitalització. Aquesta és una de les grans conseqüències d'aquest coronavirus. I després tenim noves oportunitats de negoci. Hi ha productes que augmenten la demanda, n'he dit algun. Canals que augmenten la demanda, el canal online, tot el tema digital. Aquí us poso l'exemple d'aquesta empresa, que és una empresa xinesa, un altre cas d'èxit, l'empresa Linqingchuan, perdoneu la pronunciació. Aquesta empresa, quan en el mes de febrer l'estat de Wuhan
doncs es tanca, la regió de Wuhan es tanca ja el confinament, aquesta empresa té més de 100 botigues en allà que estaven tancades, amb més de 1.000 empleats. Aquesta empresa va agafar 100 empleats, que eren venedors de botiga, els va reconvertir en influencers a les xarxes socials. De manera que la caiguda de ventes que inicialment en el confinament havia caigut amb un 90%, a les poques setmanes les ventes en relació a l'any anterior van augmentar un 200%. Aquí us poso el producte estrella d'aquesta empresa, l'oli de camèlies, que el dia del... Hi ha un dia especial a Xina, em sembla que és l'any nou xinès, en van vendre d'aquest producte que us poso aquí, oli de camèlies, 600.000 unitats, i tot a través de les xarxes socials. Per tant, el tema és com podem millorar les habilitats digitals. Us poso un altre exemple xinès, també. Quan parlem d'oportunitats, aquí una empresa molt important xinesa va invertir molts diners en una pel·lícula que es diu Lost in Russia, Perduts a Rússia, i aleshores es va trobar, aquesta empresa es diu Huanqi Media Group, es va trobar que en el moment que tenia que estrenar la pel·lícula, que era la seva aposta dels últims anys, es troba amb els cines tancats. Clar, aleshores no pot vendre la pel·lícula. El que va fer és vendre la pel·lícula a una sèrie d'apps especialitzades en vídeos amb streaming. I el que van fer és que van aconseguir recaptar 91 milions de dòlars i van aconseguir que 600 milions d'espectadors veiessin aquesta pel·lícula. És a dir, es podien haver quedat amb un pam de nas amb els cines tancats, però el que van fer és aprofitar el tema de la digitalització i van vendre aquesta app. Bé, aleshores, seguim parlant d'oportunitats. DIR, a l'inici de l'estat d'alarma, tot confinat, perd l'11% dels clients. Estic parlant dels gimnasos DIR. Immediatament posen en marxa aquesta campanya. DIR t'ho posa fàcil, un app per fer gimnàsia i estar en forma des de casa. I aleshores, en poques setmanes, van aconseguir augmentar els clients en 25.000 clients. Bé, són exemples d'empreses que adopten la proactivitat i treuen mesures que són interessants. Aquesta app és de pagament. És a dir, són 25.000 clients que paguen per tindre aquesta app, per fer-ho des de casa. Us poso un altre exemple, la SEAT fabricant respiradors. Durant una setmana, SEAT no podia fabricar cotxes, es va posar a fabricar respiradors, ara ja han parat perquè ja n'hi ha suficients. I aleshores, parlant d'oportunitats, estic ja començant a acabar, fixeu-vos el cas de Zoom. Aquesta empresa, quan va sortir a bolsa, va sortir a $62. Mireu què ha passat des de l'inici del coronavirus. Mireu l'increment que ha tingut, i ho he mirat aquest matí, $239. Pràcticament des de $50 a $239. A les crisis hi ha guanyadors i hi ha perdedors. Passo a les conclusions. El resumint, simplement dir, la història es repeteix. Com que la medicina avança molt i viurem molts anys, estic segur que tots viurem unes quantes crisis més. I viurem unes crisis, i viurem els atacs de pànic, i viurem les eufòries. Aleshores, recordem que les crisis comencen i s'acaben. Hi ha vida durant les crisis, hi ha empreses que aprofiten les oportunitats, i les crisis s'acaben. I en relació al moment en el que estem, us faria 7 propostes. Totes comencen per A. Primer, ara rescatar. Ara estem a temps de rescatar a qui puguem. I els governs de rescatar l'economia, que són els que tenen la principal responsabilitat. En segon lloc, apostar per la gent. Us he posat algun exemple d'empreses que aposten per la gent. En tercer lloc, allunyar-se dels catastrofistes. També us he parlat de que els catastrofistes no ens aportaran res, no ens ajudaran. Estigueu parlant una bona estona amb una persona que us diu que el món s'acaba. Un cop heu acabat la conversa, què feu amb el que us he dit? No fem res. Potser el món un dia s'acabarà, però és que no ens servirà res, de res, sapiguer tindre aquesta previsió. Apunta-la a la caixa i al marge. Aprofitar les oportunitats que n'hi ha. Ajudar en totes direccions. I, finalment, aprendre dels errors. Aquesta crisi ha posat de manifest que en els darrers anys ens hem oblidat de la sanitat, ens hem oblidat de la ciència, ens hem oblidat de moltes coses i ara ens hem adonat que això s'ha de corregir. I que, a més, hem de corregir la desigualtat, la pobresa, és a dir, que hi ha molts temes que hem de corregir. Aquí us donaré una dada que crec que és molt... Jo la interpreto com a molt positivament. Hi ha un estudi que vaig fer aproximadament fa uns 15 anys de quantes persones estaven interessades pels temes de pobresa, desigualtat, sostenibilitat, etc.
I aleshores, fa uns 15 anys, era un 10% de la gent. Un 10% de la gent que li interessa el consum responsable, que li interessa lluitar contra la desigualtat, etc. L'any 2008 va haver la crisi financera important. Uns anys després vaig repetir el mateix tipus d'estudi i aquest percentatge, el 10%, havia passat a un 30%. Ara estem repetint l'estudi i en surt un percentatge molt més important de gent que està interessada en corregir els temes de la pobresa, en invertir en sanitat, en els temes de medi ambient, en la sostenibilitat, en consum responsable, consum quilòmetre zero. Per tant, aquesta és una dada positiva que vol dir que el millor d'aquesta crisi encara ens sortirem beneficiats. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Oriol, per aquesta magnífica i interessant presentació. Molt interessant conèixer tots aquests casos d'èxit i veure com realment les empreses es reinventen. La veritat és que tot plegat fa reflexionar molt. Passem ara, si us sembla, al torn de preguntes. El meu company Xavier Giné ha anat recollint les preguntes que heu formulat i que ara transmetrà el professor Amat. I després, Víctor Palomar serà l'encarregat de fer les preguntes del 9-9. Quan vulguis, Xavier. Bé, jo començaré obrint el torn de preguntes jo mateix per donar temps a que la gent vagi digerint aquesta presentació. I, precisament, m'ha anat molt bé que comentés aquestes 7 receptes per sortir una mica beneficiats de tot plegat, ja que fa potser una setmana, parlant d'estats comptables, ha sortit una de les darreres aportacions de la revista econòmica Palco 23 en relació als estats comptables del futbol espanyol. I, a més, ara ha començat la Lliga. Aquí ens posa de manifest que, per exemple, el club més endeutat d'Espanya és el Barça, amb més de 800 milions d'euros d'endeutament, i a més s'ha fet públic fa un parell de dies que hi haurà un endeutament encara de 200 milions d'euros més per la reforma del Camp Nou. Per tant, vol dir que el Barça acabarà la temporada amb un endeutament de gairebé uns 1.000 milions d'euros per un endeutament del Real Madrid de 300 milions. Una mica més de 300 milions. La pregunta és sempre la mateixa, no? Precisament parlant de coses supèrflues, possiblement el futbol, que molts és per ells és un entreteniment, és el primer que l'Estat, a l'hora de tornar a obrir els espectacles esportius, ha intentat salvar. Ens trobem amb uns endeutaments enormes per part dels clubs, però, per contra, ens està donant uns espais als quals hi ha un nou repunt, el nou rebrot del coronavirus. És lògic que pot aprofitar qualsevol activitat en un camp de futbol per les dimensions que té i per la quantitat de gent que té per poder-se estendre. La meva pregunta és molt senzilla. Quin és el futur de l'esport professional, com l'ha d'afrontar, què n'han de treure els clubs esportius d'aquesta crisi, els clubs professionals, i concretament centrat en la Lliga, realment el futbol torna a estar al marge d'una bombolla, precisament una bombolla que el pot portar a una catàstrofe econòmica sense precedents? Sí, el Xavier, tu ets un expert en aquest tema i ara faré una confessió que espero que no li digueu a ningú. Jo estava al camp el dia del Guruceta, que aquests dies s'ha celebrat un aniversari, de no sé si els 50 anys o així, del Guruceta, i aquell dia és l'últim dia, aquell dia vaig decidir que mai més veuria en directe un partit del Barça. Espero que no li digueu a ningú. Bé, el Barça és immortal. Jo diria que si hi ha algú immortal és el Barça. Ara bé, ho dic per tots els intangibles que té el Barça, per tota la massa social, és a dir, jo crec que és un club que té unes característiques que, tot i que té tot l'endeutament que dius, no és un tema greu. Ara bé, està clar que el Barça, com el conjunt del futbol, porten molts anys estirant més el braç que la màniga i aleshores aquí jo faria, no sé, dos o tres reaccions, no? La primera és que com a societat hauríem d'intentar no destinar tant diners a aquest tipus d'esport i, en canvi, posar els diners que falten a la ciència, a la medicina, a la recerca, etc. Com a societat crec que aniríem millor si no hi poséssim tants diners en aquest tipus d'esport. Aleshores, l'altre tema és crec que hauria d'haver-hi legislacions, és a dir, jo crec en el lliure mercat, crec en l'economia de mercat.
però al mateix temps crec que el mercat té que estar regulat. Aleshores, aquest sobreendeutament que tenen els clubs, jo diria que es té que limitar això. Hi ha països, ara, i tu coneixeràs molt millor, la NBA, és a dir, tenen uns mecanismes que fan impossible això que passa aquí. Per tant, coincideixo que s'està estirant més el braç que la màniga, que ens trobarem de tant en tant, ja ha passat, clubs que fan fallida, i ja n'han fet diversos en anys anteriors, i si seguim així, això seguirà passant. Aleshores, jo li diria, convé més regulació d'aquest tema i convé que ens ho mirem per aviam si podem no posar tants diners en aquesta activitat humana, que és molt important, però jo no li posaria tants diners. Jo crec que els jugadors i moltes de les coses que es fan estan sobrevalorades i jo crec que com a éssers humans no hauríem de permetre aquests desequilibris. Ara nosaltres estem veient aquestes setmanes que hi ha persones que ho estan donant tot i estan salvant vides i es juguen la seva vida. Mirem quines retribucions tenen aquestes persones i quines retribucions tenen les altres. Jo crec que això està desequilibrat. Però, evidentment, és el mercat el que ho regula i som tots els que ho fem. Però jo diria que aquest tema valgui la pena que ens el replantegem. Moltes gràcies, Oriol. Tenim una pregunta ara del nostre degà, el professor Josep Burgaia, que, a més, ell, com que és el degà, també està donat alta com a panelista. Per tant, Josep, si vols obrir la càmera i el micròfon, pots fer-la directament. Bona tarda, Oriol. Bona tarda, Josep. Gràcies per estar amb nosaltres i per haver compartit aquesta visió, no diria que optimista, però en tot cas positiva, no?, sobre la situació en un temps en el qual, si alguna cosa abunda, és la gent que fa plantejaments, diguem-ne, molt depressius, no?, com tu has bé assenyalat. No, jo et volia demanar, concretament, sobre el tema del sector turístic, no?, que és un dels sectors més afectats, òbviament, de la crisi, que evidentment té, suposo, al mig termini unes possibilitats de remuntada notables, però tenint en compte aquest pes tan gran que té aquest sector en l'economia catalana i espanyola, des d'alguns punts de vista excessiu pes, no seria una mica el moment de resituar-lo, justament, diguem-ne, de contenir la seva significació dins el conjunt de l'economia catalana i espanyola? Vull dir, fer-lo sostenible, que és una mica una aspiració de molts sectors? Doncs, Josep, lògicament tens tota la raó. Aviam, sobre el turisme, el primer punt és que té que haver-hi un rescat molt important del sector turisme en general. Hem vist, per exemple, a Itàlia, els darreres setmanes, que s'ha fet públic, que el govern italià ha donat a cada italià un bon, un xec, diguem-ne, de 500 euros perquè aquest estiu faci estades a establiments turístics italians. I 500 euros per persona. Crec que tenim que veure, i molt properament, quan abans millor, mesures d'aquest tipus per rescatar el sector turístic. Però també, i aprofitant el que deies de la sostenibilitat, és veritat, nosaltres tenim a Catalunya un turisme interior que normalment està molt ben gestionat des del punt de vista de la sostenibilitat, l'equilibri territorial, la qualitat del servei que es dona. És a dir, a nivell turisme interior, diria que Catalunya s'està fent molt bé. I, en canvi, quan anem més aviat cap a la costa, hi ha alguns punts concrets que s'estan gestionant molt bé, però predomina el turisme de preu molt baix i, per tant, molta quantitat de població, per tant, molt impacte en el territori. Aleshores, crec que és el moment de lligar aquests rescats, lligar-los a un determinat tipus de proposta de model turístic que tenim. És a dir, lligar el rescat al turisme que realment ens convé i un turisme que, donat que no tenim problema de quantitat, perquè a la que torni a la situació sigui correcta, hi ha milions de persones que volen vindre aquí per la bellesa que té el nostre país, la cultura, la gastronomia. Com que no tenim problema de quantitat, vol dir que tenim la possibilitat de segmentar el tipus de turisme que pot ser més equilibrat des del punt de vista del territori i també des del punt de vista de la qualitat de l'ocupació. Quan el preu és molt baix, no solament es deteriora el territori, sinó que també es crea molta ocupació que realment és molt precària per les característiques que tenen aquests llocs de treball. Per tant, tenim l'oportunitat. A Catalunya és una potència turística mundial.
Per tant, seguint una mica i totalment d'acord amb el que dius, lligaria aquests rescats que tenen que ser molt contundents a rescatar un determinat tipus de turisme que és el que permet equilibrar no solament l'economia, sinó també els aspectes socials i els mediambientals. Quan abans al principi de tot deia el PIB no ho és tot, el producte interior no ho és tot, el PIB és important, l'economia és important, però l'hem d'equilibrar amb els indicadors socials i amb els indicadors mediambientals. Per tant, totalment d'acord amb el que dius. I ara tenim l'oportunitat de fer-ho. Molt bé. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Degà. No sé si vols fer una altra intervenció. Moltes gràcies. Passem una pregunta del professor Joan Masnou, que ens diu: creus que, Oriol, que la crisi actual posa al descobert la necessitat que té el nostre país d'un model econòmic propi, més sòlid i no tan depenent del turisme? Això ho ha contestat ja més o menys amb la pregunta del professor Burgaia. I, en tot cas, aquí el professor Masnou ens parla de com afrontar el repte de la Nissan, per tant, de la marxa de la Nissan, i sobretot ho vincula amb la necessitat de fomentar la inversió en innovació. Això ho podríem lligar perquè crec que és una pregunta, Oriol, que pot anar molt, molt encaminada a també parlar del que ens demana la Núria Arimany, companya disciplinar teva, que ens demana els potencials guanyadors i perdedors d'aquesta crisi. Això són preguntes d'examen. Es nota que són gent molt potent el que les està fent, i aquí no puc fer, com a vegades a classe, quan em pregunten alguna cosa que no sé segur la resposta, els dic això, ui, això, aquest és el tema de demà. Però clar, això avui no us ho puc dir. Aviam, en Joan, que aprofito per enviar-li una gran abraçada, com amb el... ara fa poc li enviava un WhatsApp al rector, en el Josep Aladi Baños, el rector, que li deia, escolta, que estic amb vosaltres. Aleshores, en Joan Masnou, clar, el tema que ha comentat és molt important. Aviam, crec que Catalunya, i és una opinió, no em feu massa cas, crec que Catalunya sempre tindrà que tindre el turisme com una part molt important de l'economia. A Catalunya actualment el turisme representa el 12%. Crec que això no és dolent. Ara bé, la clau és que aquest 12% sigui generant un turisme, i és el que deia el Degà fa un moment, és a dir, un turisme que no perjudiqui la sostenibilitat, l'equilibri territorial, i un turisme que generi una ocupació de qualitat. Aleshores, jo diria que el repte és que no baixi la facturació turística, i, en canvi, que aquesta facturació hi primi la facturació de qualitat. És a dir, jo, per exemple, clar, nosaltres tenim algun factor en comú amb el que és Florida, per exemple, amb el que és algunes regions franceses, a la Toscana. És a dir, són regions, jo me les imagino sempre, amb un pes molt important del turisme per la bellesa de l'oferta que té. El paisatge, el clima, els temes culturals, la gastronomia. Ara bé, la clau és fer-ho d'una manera que realment generi benestar. Hi ha una part del turisme que no genera realment benestar. Genera ocupació de molt poca qualitat, molt precària, amb salaris molt baixos. I, per tant, jo crec que el tema és aquest. I conec bé en Joan Masnou i jo crec que coincidirà amb el tema de que l'important és què fem amb tots els diners que podem ingressar pel turisme. No sé si està d'acord, però bé. L'altre tema que ha sortit és el tema de Nissan. Aviam, el tema Nissan, doncs ja està, ja ha marxat. Els que diuen que s'ha de nacionalitzar, bé, ara anem a suposar que nacionalitzem Nissan. Val, i el dia següent què fas? Un cop l'has nacionalitzat, necessites unes patents, uns productes, necessites actius que no tenim. Per tant, Nissan, doncs marxa. L'important és aprendre la lliçó de Nissan. Jo en els mesos anteriors a la marxa de Nissan he vist declaracions de polítics, de governants, que deien que els fabricants d'automòbils que marxin, que no els volem. Després ara tots ploren perquè marxen. Però he vist aquest tipus de manifestacions fa uns mesos. També veig a molta regulació, tant sobretot estatal i autonòmica, regulació molt complicada per les indústries. Aleshores, jo diria que val la pena que aprofitem la lliçó. Fa uns dies escrivia un article que portava per títol Un país amb sensibilitat industrial. I aquesta sensibilitat ha de començar en els nostres governants. Entenim que estan molt sensibilitzats per la indústria. El que passa és que els que estan molt sensibilitzats, estic pensant, per exemple, en el que és la part d'empresa,
la part d'empresa i coneixement de la Generalitat. No, clar, tenen pressupostos molt baixos. Fa poc llegia el pressupost, si no m'equivoco, ara no voldria equivocar-me, crec que el pressupost del Departament d'Empresa i Coneixement em sembla que són 200 milions d'euros. Clar, 200 milions d'euros, clar, Alemanya ha rescatat una línia aèria, va posar 9.000 milions d'euros sobre la taula. Per tant, els governants que tenim sensibilitzats no tenen pressupost. Aleshores, amb el tema Nissan, jo el que faria és aprendre la lliçó i començar per salvar els que tenim. Què hem de fer perquè la SEAT, que està molt contenta d'estar amb nosaltres, què hem de fer perquè no marxi? Hem de millorar molt la regulació. Tenim una regulació que per moltes empreses és una teranyina increïble. I ho posa de manifest els estudis del Banc Mundial, que ens diuen que amb regulació per les empreses, per crear empreses, per aconseguir llicències d'obres, que tenim una regulació molt dolenta. Conec ajuntaments que intenten millorar aquesta regulació perquè hi ha una regulació, sobretot estatal, que ho fa inviable. No sé si he contestat les dues qüestions. Molt bé. Ens comenta la professora Montse Casas i ens diu, Oriol, quins sectors i en quin ordre prioritzaries per protegir i invertir enfront la situació actual per tal de recuperar equilibris econòmics més segurs? Va una mica més, rebla una mica més el clau en el que comentava la professora Núria Arimany sobre els sectors guanyadors i perdedors. És veritat, la Núria, com que estem tan en contacte quasi diari, doncs me l'he deixat de la resposta. La confiança, això que diuen, no? Aviam, sectors guanyadors i perdedors, anem a veure, hi ha sectors que estan enmig d'una transformació brutal. Estaria parlant del sector bancari, per exemple, del sector de l'automòbil. Clar, són sectors, jo la veritat no sé què faran els bancs d'aquí 4 o 5 anys, però diria que faran coses totalment diferents a les que fan ara. El sector de l'automòbil, sabeu que està canviant molt tots els hàbits de mobilitat. Aleshores, aquests sectors o es reinventen, estic parlant del sector bancari, el sector de l'automòbil, clar, són sectors, tant el bancari com l'automòbil, de l'automòbil depenen molts subsectors. Aquests sectors o es reinventen o patiran molt. Després, del que deia la Núria Arimany, de guanyadors i perdedors, jo potser més que de sectors parlaria d'empreses. Les empreses que aprofitin les oportunitats, sobretot al voltant de la digitalització, aquestes empreses són les que guanyaran. I, en canvi, les empreses que perdin el carro, les empreses, hi ha empreses que actualment estan reaccionant molt lentament a tots els canvis que hi ha. Aquests són els perdedors. Per tant, guanyadors, els que aprofitin l'onada de la digitalització i dels nous hàbits de consum. Nous hàbits de consum, per exemple, poden fer que vagin molt bé empreses lligades a la sostenibilitat, a la sanitat, a la ciència. Aleshores, empreses que ofereixin temes relacionats amb el teletreball. Jo diria, amb tot allò que es pot fer digitalment, jo diria que aquests són els que guanyaran. I aleshores, els que perdran, jo diria, són els que no s'adaptin als nous hàbits de consum. Us he posat l'exemple de l'automòbil. Jo no veig clar el tema de les línies aèries. Diria que anem a un món on la gent viatjarà menys. Per tant, m'imagino unes quantes línies aèries tancant. Jo crec que el ritme de viatges baixarà. Us faig també una confessió. Jo moltes de les coses que fins ara feia anant-hi presencialment, jo intentaré fer-les sense, vaja, reduint desplaçaments, perquè recordeu també estudis de sostenibilitat que diuen que el món és insostenible amb els viatges amb avió que hi ha actualment, que hi havia fins ara, viatges amb cotxe que hi havia fins ara, que el món no és sostenible. Que els viatges d'avió s'havien de reduir, recordo un estudi que deia que s'havien reduït a una tercera part. Si això és així, hi ha empreses del sector de l'automòbil, empreses del sector de les línies aèries que desapareixeran. Molt bé, continuem amb una pregunta de la professora Elisenda Terrats, que diu, quin rol ha de jugar l'emprenedoria i com l'hem de fomentar des de les universitats? Sí, ja l'Elisenda, jo veig que hi ha tot el Dream Team de l'UBIC i de la Facultat d'Economia i Comunicació, d'Empresa i Comunicació. Doncs molts records també a l'Elisenda. I l'emprenedoria, jo diria que en el nostre país, i aviam, parlar d'emprenedoria amb l'Elisenda em fa una mica de vergonya,
Però l'emprenedoria, al nostre país, tot i que tenim unes taxes d'emprenedoria més elevades que la mitja de l'Estat espanyol, unes taxes similars a les que hi ha a la Unió Europea, l'emprenedoria té molt camí per recórrer. Aquí, us explico una petita anècdota, que jo fa molts anys que sempre que estic amb estudiants d'últim any del grau, i ho he fet, aquesta pregunta l'he fet a diversos països, també el nostre, sempre els hi pregunto si quan acabin, si no tenen feina, quants d'ells emprendran? Seran emprenedors, emprenedores? I sempre m'ha sorprès que quan he fet aquesta pregunta a Finlàndia, a Estats Units, a Xile, a França, d'un grup de 40 estudiants aixequen la mà 35. Sempre que faig la pregunta al nostre país, i aquí m'haureu de perdonar perquè a Osona no recordo haver-la fet en els últims mesos, per tant no recordo la resposta que hi hauria a Osona, però sí que l'he fet a Catalunya en diverses ocasions, i d'un grup de 40 t'aixequen la mà dos o tres persones. I els que aixequen la mà, els altres l'aixequen amb timidesa, perquè els fa una mica vergonya aixecar la mà, i els altres se'ls miren dient, mira aquest. Aleshores, jo diria que tenim un repte amb l'emprenedoria. És a dir, que més gent hauria de tindre l'aptitud, la capacitat i la voluntat d'emprendre. És veritat que molts estudis demostren que un emprenedor o emprenedora és més exitós si emprèn al voltant dels 30-35 anys. És a dir, quan ja ha tingut una sèrie d'experiències empresarials. Però contestant concretament el que deia l'Elisenda, jo diria que aquí tenim un gran camí per recórrer. Necessitem crear més empreses. I per què necessitem crear més empreses? Perquè si en creem moltes, d'aquestes moltes empreses en sortiran unes quantes que seran les empreses que acabaran sent grans, que creixeran. I per què és important tindre empreses grans? Perquè les empreses grans són les que tenen la capacitat de fer el que se'n diu el triangle virtuós, que és la dimensió, la innovació i la internacionalització. Les empreses que poden fer molta innovació són les que són grans. Les que són grans poden fer innovació i poden fer internacionalització. Si fan innovació i s'internacionalitzen, poden tindre més dimensió. I, per tant, ens interessa tindre més empreses perquè, al final, algunes d'elles acabin sent grans. Molt bé, Oriol. Continuem, doncs, amb una pregunta de la directora del Centre Internacional de Formació Continuada, la professora la Montserrat Fontarnau, que ens diu, has comentat que una manera de sortir enfortit de la crisi, algunes empreses es concentren en créixer. Val qualsevol tipus de creixement per sortir d'aquesta crisi? És a dir, entrar en nous mercats i nous productes o pot ser massa arriscat per a petites i mitjanes empreses que tenen majoritàriament el nostre territori de referència? Aviam, aquesta, de nou, és una pregunta que l'ideal seria poder dir aquest tema és per demà, perquè és una pregunta per pensar-la bé, la resposta, i per poder-la argumentar bé. Aviam, jo amb el que volia dir amb el créixer, us posaré un exemple. Fa pocs dies estava parlant amb una empresària molt exitosa, és una empresa petita, però molt exitosa, que ara, lògicament, doncs, li ha baixat molt la facturació, té bona part de la plantilla amb un ERTO encara. I aleshores, aquesta dona em deia que ella tenia, per una banda, les llums llargues i les llums curtes. Les llums curtes, el que estava intentant és, a través dels ERTOs, i veure com controlar les despeses per salvar al màxim el resultat d'aquest any. Però al mateix temps em deia que estava intentant seleccionar persones per obrir mercats en altres països. És a dir, que està bé fer intentar controlar les despeses en aquests moments i al mateix temps tindre la mirada llarga per intentar augmentar la facturació que augmentaràs d'aquí 2 o 3 anys. Si aquesta empresa vol intentar obrir delegacions en algun altre país, ella em parlava sobretot de països europeus i d'Estats Units, clar, entre que selecciona la persona, obre la delegació, això donarà resultats d'aquí 3 o 4 anys. Llavors, jo pensava que és un bon exemple de, per una banda, controlar la despesa en aquests moments, i amb l'ajuda de l'ERTO, doncs això, lògicament, és una gran ajuda a moltes empreses, però al mateix temps estan pensant com tindran més facturació d'aquí uns anys. Això és el que em volia referir. Lògicament, del que es comentava ara, el que deia la Montse, clar, hauríem de veure sector per sector per veure quin tipus de mesura pot ser més interessant. Molt bé. Continuem amb una pregunta de la Marta Casanovas. És una pregunta molt directa i diu, en la situació en què estem i que vivim, per tant, la contextualitzem en la situació en què estem,
Si l'empresa on treballes no valora la teva feina i professionalitat, recomanes canviar d'empresa en aquestes circumstàncies, en aquest context econòmic que vivim? Aviam, la vida és tan curta que, a menys que sigui perquè, en fi, recordeu, hi ha un concepte que segur que recordareu, que és la piràmide de Maslow, aquest psicòleg nord-americà, que ve a dir que cada persona està, en quant a les seves necessitats i les necessitats cobertes, està en diferents estadis. Hi ha persones que estan en l'estadi de que no tenen els ingressos suficients per viure la vida que volen viure dignament. En canvi, hi ha persones que això ja ho tenen resolt i el que volen és seguretat. Hi ha persones que tenen resolta la seguretat i el que volen és fer una feina que els hi estimuli molt i que les autorealitzi. És a dir, hi ha diferents estadis. Clar, jo, en aquest cas, a la Marta li preguntaria a quin estadi està. Ara, això és una pregunta molt íntima, també. No? A quin estadi estàs? En un estadi de que no estàs ingressant el suficient o si deixessis de treballar no ingressaries el suficient com per viure la vida que vols viure dignament, o estàs a l'estadi de que això ja ho tens però vols seguretat, o estàs a l'estadi ja de l'autorealització. Bé, per no comprometre la Marta i demanar-li que ens respongui ara en quin punt està, aleshores, jo el que diria és que si estigués en el punt de que si ara no treballo, doncs no arribo a final de mes, lògicament tens que seguir treballant a l'empresa. Però has de començar a mirar altres opcions sempre i quan no puguis convèncer l'empresa a la que estàs. Potser pots aconseguir donar-li la volta a l'empresa a la que estàs i que valorin la teva feina. Però, com us deia, la vida és tan curta que hem d'estar amb gent que ens valori. Hem de pensar també per què no se'ns valora. Potser no se'ns valora i és perquè hem de canviar alguna cosa, caldria veure-ho. Però si creiem que no és culpa nostra, sinó que és culpa dels altres, amb això hem d'anar al tanto, perquè tothom sempre pensa que qui ha de canviar és la resta del món mundial i que tots ja ho fem tot perfecte. Però si creiem que amb l'empresa ja hi hem parlat i que no hi ha res a fer, és qüestió de pensar potser en una altra empresa. Ara fer-ho, sempre, doncs tu tens dos peus, doncs posant un peu a l'altra empresa, però aixeca el peu a l'empresa que tens quan l'altre el tens segur. Tot això depèn de la situació que té cadascú. Anem per les dues últimes que jo tinc per aquí al xat de Zoom i llavors passarem la connexió al 9-9. La penúltima és de la professora Carme Viladecans, també del teu àmbit disciplinar, que a part de felicitar-nos com tothom per la teva brillant conferència, ens diu: em podries donar la teva opinió sobre un sector concret que ja fa temps que està en crisi, com és el tèxtil? Com se'n sortiran empreses com Inditex? O en tot cas, no. Com se'n sortirà el tèxtil amb la competència d'empreses com Inditex? Ara l'he llegit bé. Aquest és un tema interessant. Clar, vaig dir això mentre penso que puc respondre. El sector tèxtil, fixeu-se, per exemple, en el cas català, quan teníem el sector tèxtil, que era la major part de l'economia, en un moment donat es va enfonsar, i va ser quan va vindre l'automòbil. La Nissan va arribar, la Seat van arribar, unes abans, altres després, per suplir el tèxtil. I fixeu-vos que aquell tèxtil que teníem a Sabadell i Terrassa va desaparèixer i van sorgir empreses, com per exemple pot ser Inditex, però també empreses com pot ser Custo, Desigual, Mango. Totes elles tenen les seves particularitats ara. Aleshores, aviam, jo del sector tèxtil, concretament no sé com dir què s'ha de fer, però sí que diria que els éssers humans hem d'anar vestits. Per tant, algú vendrà aquests vestits. I segurament els comprarem els que faci els vestits, que sigui una oferta amb producte, amb preu, amb les diferents característiques, que sigui més avantatjosa. Desigual, per exemple, va ser molt exitosa fins fa uns 7 o 8 anys, i aleshores va canviar una mica el seu model de negoci, va pujar preus, va deixar de fer una part dels dissenys que més es venien i de cop i volta les ventes baixen. Segueix tenint beneficis, però les ventes li han baixat. Inditex és un cas que és l'excepció que confirma la regla. Les empreses molt exitoses són exitoses 4 o 5 anys. Les empreses que aconsegueixen molt èxit, aquest és un tema que hem estudiat molt, aconsegueixen un alt creixement durant 4 o 5 anys i després ja es ralentitzen. I en canvi Inditex porta 20 anys creixent moltíssim. És una empresa que se surt dels manuals.
Fixeu-vos el que està fent Inditex. Han dit que tancaran 1.200 botigues i, per tant, que faran una reconversió molt important del model de negoci. Per tant, jo el que diria és, no sé què, qui sortirà guanyant, si serà H&M o serà Inditex o serà aquesta empresa japonesa, la Xina. El que estic segur és que el pastís tèxtil cada any va augmentant i hi ha uns que agafen una part més important del pastís. Jo aquí diria, per exemple, una empresa catalana, jo si estigués en una empresa tèxtil, una empresa de petita dimensió, jo potser el que faria és apostar molt per temes relacionats amb la sostenibilitat, amb el que dèiem de quilòmetre zero. D'aquesta crisi en sortirem amb una part de l'economia, amb una part de la població, que valorarà més allò que està fet més a prop i que valorarà més allò que està fet amb criteris de sostenibilitat. He dit alguns noms d'empreses que no està clar la seva política en temes de sostenibilitat. Algunes d'elles, inclús hi ha hagut algun moment que s'ha parlat de si en determinats països feien algunes pràctiques que igual eren unes pràctiques una mica, criticables, diguem-ne. És a dir, inclusiu per una empresa petita, hi ha camp en el món del tèxtil, hi ha camp, si té en compte temes com la sostenibilitat que deia, el quilòmetre zero, etc. I simplement ara em ve al cap una empresa amb la que he parlat fa molt poc, una empresa del Vallès, una empresa del sector tèxtil, però que fa productes no per client final, sinó per client intermig. Aquesta empresa va com una moto. És una empresa que funciona molt bé, és una empresa concretament que està a Terrassa, funciona molt bé amb temes de disseny, de preu. En tot el període de confinament aquesta empresa ha estat treballant al 100%. Llavors, com s'ho fan? Aviam, aquesta és una empresa que, tot i ser familiar, és una empresa que està molt internacionalitzada. Té delegacions que funcionen molt bé a diversos països de tot el món. Ells fan un determinat producte tèxtil que el venen, com dic, no és a client final, sinó que els seus clients són els que després venen la roba, diguem-ne. Ells fan productes per a les empreses tèxtils. Aquesta empresa va com una moto. La clau de l'èxit, a més de que treballen molt i en saben molt, diguem-ne, jo diria que és la capacitat d'innovació que tenen i la internacionalització. Molt bé. I finalment, de part dels nostres espectadors del webinar, ens en parla en Joan Frigola, professor de la Facultat d'Empresa i Comunicació i, a més a més, saps que és el director del Departament de Comunicació, i ens diu, coneixes algun cas d'èxit del sector de l'audiovisual, inclús en aquestes circumstàncies? Diu, sota el teu punt de vista, el sector de l'audiovisual està dins el grup dels perdedors o dels guanyadors ara mateix? Bueno, de l'audiovisual, la que us he dit, aquella empresa xina que va fer aquella pel·lícula de Lost in Russia, un exemple d'empresa guanyadora. Els cines tanquen, agafa la pel·lícula, la ven a apps que fan vídeos amb streaming, empresa guanyadora. Lògicament, en aquests casos és més fàcil explicar-los que fer-los. La pel·lícula no l'he vist, però he pogut veure el tràiler d'aquesta pel·lícula, Lost in Russia, i he pensat que aquesta pel·lícula és molt bona. No sé si heu vist aquesta pel·lícula coreana, no me'n recordo el nom, una pel·lícula coreana, també que crec que ha guanyat un Òscar. Clar, a Àsia estan fent pel·lícules molt bones. És a dir, és una empresa audiovisual que ha fet una pel·lícula molt bona. Clar, l'han acabat veient 600 milions de persones, però clar, perquè la pel·lícula és molt bona. És a dir, jo, clar, el tema audiovisual, tot i que els cines estiguin tancats, clar, es pot fer molta cosa per internet. Clar, això és més fàcil dir-ho que fer-ho. Molt bé, doncs passem la connexió a la redacció del 9-9. Víctor, què tenim? Si us sembla, traslladarem una pregunta, és una reflexió que li voldríem també fer, és arran del tema de Nissan. No sé si hi ha d'haver preocupació o ha de ser un dels objectius aquesta captació d'inversió estrangera a Catalunya en un moment com l'actual, en què hi ha aquestes notícies, doncs, com el tancament de Nissan. S'ha d'estar preocupat per la pèrdua d'aquesta capacitat d'atracció? Catalunya la té, aquesta atracció de capital estranger? Doncs, clarament, Catalunya té captació. Té capacitat de captació. Aquí val la pena que recordem aquests estudis que publica cada any el Financial Times, el FDI, el Foreign Direct Investment. Ja fa 3 anys que Catalunya la situa la primera del rànquing de regions del sud d'Europa més interessants per la inversió estrangera.
És a dir, que Catalunya, malgrat tots els malgrats, perquè no oblidem que portem uns quants anys amb temes d'incertesa política molt important, que serien temes que normalment amb inversors estrangers dirien, escolta, saps què, allà sembla que hi ha una mica de lío, vaig a invertir en un altre lloc. Tot i així, Catalunya ja fa 3 anys que surt com a la regió del sud d'Europa més interessant per a la inversió estrangera. L'últim informe, que si no recordo malament va sortir el gener o febrer, deia que era la regió més interessant dels 2 propers anys. Lògicament, ara la inversió s'ha parat, però, aviam, s'ha parat en part. Està arribant inversió. Si mireu a la web d'Acció, que Acció està fent molt bona feina, i veureu que hi ha informació d'empreses que segueixen invertint. El ritme s'ha frenat, però hi ha empreses que segueixen invertint. Aleshores, jo diria que ho tenim molt bé. Aviam, jo no, segur que us ha passat. Quan aneu a l'estranger, jo me'n recordo abans dels Jocs Olímpics, anaves pel món i deies, escolta, quan vulguis vine a Barcelona i això. I la gent no et feia massa cas. A partir dels Jocs Olímpics, quan surts a fora, no pots dir vine a Barcelona, perquè a vegades ho dius per compromís. I saps que quan dius vine a Barcelona, que et convidem a vindre una setmana, etc., és que ve tothom. I per què venen? Perquè tenim una combinació del que deia, d'unes característiques que ho fan especialment únic. Clar, penseu en la Toscana. No us sembla meravellosa la Toscana? Quan parles amb els de la Toscana, et diuen, escolta, és que Catalunya és meravellosa. Algú dirà, escolta, això li diràs a totes. Jo crec que el que tenim a Catalunya ho té la Toscana, ho té la Provença i ho té el sur de Califòrnia, a la zona de la Jolla. A Nova Zelanda també hi ha una zona, una regió que és molt semblant. Crec que són 4 o 5 regions úniques des del punt de vista climatològic, cultura, gastronomia, etc. Clar, això fa que moltes empreses acaben venint a Catalunya perquè les empreses, quan han de localitzar una fàbrica o han de localitzar una seu, pregunten als seus directius, escolta, on voleu anar? Tenim aquí o aquí? Diria alguna ciutat europea, però potser algú s'enfadaria, però hi ha ciutats, estic pensant en països concrets, que ningú vol anar allà. I potser el clima, l'ambient pels negocis potser és millor allà, però no hi volen anar. Per tot el conjunt de característiques, i permeteu-me que no us posi exemples, perquè igual algú us molestaria. En canvi, quan dius Barcelona, doncs la gent vol vindre. Com quan dius Florència, doncs la gent hi vol anar. I quan dius Aix-en-Provence, la gent hi vol anar. Molt bé. Perfecte. Víctor. Moltes gràcies. Víctor, tens alguna altra pregunta? No? Ja està. Moltes gràcies, Víctor. Moltes gràcies, Xavier. I moltíssimes gràcies, Oriol, per haver participat en aquest cicle de webinars sobre la nova normalitat després de la Covid-19. Gràcies també a tots els espectadors per la vostra assistència i participació. I ja per tancar, només recordar-vos que la setmana vinent és el torn de Josep Ramoneda, que ens parlarà de cultura democràtica i autoritarisme postdemocràtic. Serà dimarts 23 de juny a les 5 de la tarda. Gràcies a tots i bona tarda. Bona tarda. Moltes gràcies a tots i totes.